El voleibol Torredembarra, el Cèbol, que disputa a partir de divendres la fase d'ascens a Primera Espanyola, Superliga 1, Superliga 2, i aquí tenim Primera, on el Torredembarra mai ha estat. És un referent ja del voleibol català, vol una plaça a les semifinals i sobretot passar a la final. Els dos finalistes pugen de categoria sí o sí. Dos grups de quatre equips cadascun, amb el Villa de Fortuna de Múrcia anfitrió, el Sóller d'Illes Balears i el Mediterrani de València. Cristian Vives, entrenador i jugador. Cristian, són favorits en aquest grup o... o és complicat ser favorit quan tens possiblement els rivals més perillosos de la categoria? Bueno, en principi jo no em considero com a favorit, prefereixo anar més de tapat, no? I bueno, hem pogut estudiar una miqueta com són aquests equips i bueno, jo com a entrenador prefereixo transmetre als jugadors que tenim moltes possibilitats de poder arribar a aquesta semifinal. Tens nerviós, tranquil, il·lusionat? Bueno, estic més il·lusionat que nerviós, això segur, i tranquil, estic molt tranquil, perquè bueno, confio molt en els meus jugadors i sé que farem un bon paper. L'any vinent tindrem a Superliga 2 el Voli Sant Pere i Sant Pau. Volem tenir també a Torredembarra un esgraó per sota en aquesta primera divisió. Ho expliquem avui al 100% Esport. Fins ara.